Salutacions, amics i amigues. Estem en la cova, en el santuari del Raspall, la catedral. Estem al trinquet municipal de Berreguard pel Surdo i avui anem a veure a jugar a dos equips de lo millor que hi ha avui per avui. Així a la meva dreta m'acompanya Coeter segon, flamant campió individual. Bueno, Paco, com portes lo de ser número 1? Ara les partides més carregades o què? No, com sempre, paregut. Tens a la contra el Moro. Home, però el Moro ho tinc ganeta i això, ja a veure si la setmana passada m'ho guanyar, ara a veure si avui ho puc guanyar jo. Com vas de capital? De capital mal, que fa molta freixàvia. Què és més pesat, collir taronja o raspar? Home, collir taronja és més pesat i es guanya menys diners. Pues anem al Moro, el Moro del Càntara, que eres pràcticament el veterat, la institució del vestidor. El toca jugar contra el Coeter. Quan jugues contra el Coeter, què? Pues mal, no? Perquè el Coeter avui per avui és el millor, no? Però bé, nosaltres intentarem fer el que puguem i ens ajudem els companys, o si podem guanyar l'Iga estos. Bueno, Moltó, avui tornes a repetir en Moro. Mira per així. La partida, igual com la setmana passada, més pesada. Igual que la setmana passada, no? Totes les partides són pesades. I més contra el Coeter, no? La veritat és que fer el que puguem i a veure si podem guanyar. Bueno, doncs parlem amb l'altre res. Ricard de Sant Andreu. Estiu entrat per la baixa de Marraí. L'oportunitat és per aprofitar-la. Sí, qualsevol partida és una oportunitat. I avui més, jugant en Paco, jugant contra el Moro i Moltó. I els altres també, Leandro i Chotos, bona partida. I res, totes les partides s'ha d'intentar guanyar, no? Jugar al màxim. O sigui que em parles de Leandro i de Choto, anem amb dos homes que són els millors restos. Choto, enguany ha sigut el teu any, no? També, com el del Coeter. Sí, no, un bon any. Home, jo he jugat en bons equips, però sí, en general un bon any. Bueno, pareix que no eres massa parlador. I Leandro què diu? A mi les càmeres no m'agraden que tremole. Sí, això t'ho vaig dir fora, No m'agraden molt les càmeres, però sí, tio. Bueno, on està la clau de la partida avui? Hombre, pues no ho sé. La veritat és que a priori pareix una partida prou renyida, 3-3, i com has comentat al principi, estem jugant en els millors que n'hi ha avui. És prou complicat, no ho sé. Bon, doncs de moment, això és la prèvia. Ara després veurem què dona de si la partida. Passa a Brisca. Vas a presentar-li a la gent a Brisca, una amica que venia del Kaisur i ara se pot a jugar i es guanya tots. Bueno, encara no guanya tots, estic en ello. Gràcies, Brisca. Una entrevista curta. Parla'm avui de la confecció del cartell. Bueno, avui és circumstancial, ens ha fallat Marraí a última hora, que s'ha alçat en febre, i han considerat que devien de fer dos trios per a fer la partida. No obstant, la motivació en la gent i en els jugadors està igual. Estan picats, avui l'enemic a batre és el Coeter, van tots a per ell i pensa que és bonico. I se pica és molt bonica. I ara que estàs parlant del Coeter, el que ha fet el Coeter té molt de mèrit. Un punter ja porta dos individuals. Ara igual no ho valorem, possiblement quan te retires tinga més en compte. Sí, és molt important l'haver guanyat dos individuals perquè tots sabem la dificultat que tenen els mitgers en jugar al rebot i en el traure. I la prova evident va ser que quan Grau va ser campió individual del Corda es va magnificar moltíssim. Tenen tots els mèrits per Grau. Si has de guanyar dues voltes tenien que doblar aquesta valoració. I ara que ens escolta la gent, es podrien dir qui va ser l'artífex de que el Coeter, que vas començar de res a anar-se'n a la mili, que passara a jugar de punter. Bueno, ell va contar la seva versió, que va fallar un en la segona partida i el vaig posar jo de terceret, però realment jo portava molt de temps luchant en ell. Entonces jugava el seu germà de resto, i restos teníem un planter de restos exagerat. Estava Juan, estava Pascual, estava Coeter, Diego, bueno, l'Oripi, n'hi havia un sinfí. I jo li vaig dir, mitjers n'hi ha pocs, tens facultats per jugar davant. Practica una miqueta davant i pronte jugaràs en els bons. Anem a parlar amb Pepito Malonda, un exjugador i l'actual marxador de sí del Surdo. Pepito, per què ve més gent al Raspall que a l'Escala i Corda? Bueno, perquè així la tradició sempre ha sigut que el Raspall ha pegat més que dalt i corda. Simplement per això. Com a exjugador i com a marxador, dis-me quina opinió tens tant del Coeter com de Moro. Tant del Coeter com del Moro. Pues a cada una a la seva època han sigut els millors, tant del Moro com el Coeter. I què és el que té el Coeter avui en dia, que és el número 1? Pues que juguen més que tots, simplement això. Setmana passada es va jugar una partida, avui es tenia que jugar la mateixa, canviant els restos, però s'ha lesionat Marraí. El Farràs en la partida d'avui. En què es pot diferenciar a la de setmana passada? No, jo crec que està més compensat que la que havien de fer. Perquè 3-3, pues ja cada un juga al seu puesto i Molo pot entrar més en joc.
entens? Bueno, la setmana passada també m'ha agradat perquè tenia morbo, perquè el Pere m'ha reït i ara entra molt tot i tenia una miqueta més de morbo. Però bueno, són coses que passen a la pilota. El públic de la Safor no s'ho ha volgut perdre. Els blaus han guanyat la reballada i han sabut traure profit de la sort. En un 3 i no res, els blaus han posat 15 per cap. Els postors han donat de 5, de 10 i de 15. Els rojos han tret la capacitat de reacció i han fet el més difícil. 3 jocs seguits i iguals a 15. El públic era de l'opinió que el que fera 20 podria guanyar la partida. El 20 per 15 l'han fet els blaus al dau. Una partida gran mereixia que arribara la igualada a 20. L'últim joc era cara o creu amb pilota a la mà per a Moltó, Moro i Xoto. Novament han sabut traure profit del traure i s'han adjudicat en justícia la partida. I acaba la partida 25 per 20. Una partida una miqueta estranya, perquè se n'ha unat 15 per cap, després us fan 3 jocs i ja sembla que havíeu entrat en una dinàmica perillosa. Sí, ja sabem que quan no acabes quan toca es pot complicar, però ja ho sabíem. El Cueter i Ricard i Leandro són els jugadors i podem esperar això, no? Jo esperava que en un principi acabaren ràpid, perquè la partida s'anava ràpida, però la reacció d'ells m'ha fet a guardar. En la primera part tu has tingut molta part de culpa en el sentit positiu de fer els 3 jocs. Sí, jo me trobo bé, no? Estic entrenant-me bé, me trobo bé i això es nota en el trinquet. Guanyar una partida és com guanyar una batalla. Ensenya'm-nos les ferides de guerra. Mira, Víctor. Sí, mira, m'ha pegat ahir a fer molt d'estrades, però bé, mentre guanyes, pues, va tot avant. I ja són 2 les que li guanyes seguides al Coeter. Sí, és un gust guanyar-li a ell, no? Guanyar-li el millor. És un gust, intentaré seguir així, a veure com resulta les pròximes partides. Pues amb les paraules del nostre amic Moro d'Alcántara anem a posar el punt final. La setmana que ve estaran tots vostès. Gràcies i no obliden que hi ha que anar sempre al trinquet. Molt bé.